Bon vespre a tothom. Jo voldria començar amb una nota d'optimisme i voldria començar explicant una cosa que explico arreu, però m'agradaria que Torroella no fos una excepció. Jo, en el meu ambient familiar, jo sempre he sentit quatre profecies sobre el nostre país. I les penso dir ara, ràpidament. Jo sempre he sentit a dir, en el meu avi, en Josep Trueta, jo sempre he sentit a dir que el dia que La Vanguardia sigui en català, nosaltres serem independents. El meu avi sempre també deia una altra cosa. Deia que el dia que el Nou Camp cridés a favor de la independència, mira que ha costat anys aconseguir això, nosaltres seríem independents. El Ramon Trias Fargas també feia una profecia, que me'n recordo molt clarament, perquè la va escriure en un llibre, l'any 85, i ell va dir que el dia que el poble de Catalunya sentís l'asfíxia de l'espoli fiscal, es faria independentista. Quan ho va escriure, va ser molt criticat dins del seu partit, i avui penso que la profecia també s'està fent realitat. I l'última profecia que he pogut sentir al llarg de la meva vida a l'entorn del futur del nostre país, me la va dir Santiago Carrillo a Madrid l'any 2005. En la delegació del govern de la Generalitat, al Blanquerna del carrer Serrano de Madrid, ell em va dir, yo no lo veré, pero un día Cataluña y el País Vasco van a ser independientes. Bé, el Santiago Carrillo, malauradament, ha mort. Per tant, aquesta profecia també es podria i s'ha de fer realitat. Ell ja no ho veurà, però nosaltres serem independents. I penso que ara estem en un moment de